Bon dia, diputades, diputats. Començaria amb la sessió d'avui de la Comissió d'Afers Institucionals, que té com a únic punt de l'ordre del dia la compareixença del director de l'Oficina Antifrau per explicar per donar compte i per presentar la memòria corresponent a l'any 2022. El format és l'habitual, el senyor Gimeno tindrà 30 minuts per exposar la memòria i els diversos portaveus poder formular les consideracions que creguin oportú durant un termini màxim de 5 minuts. Sense més qüestions, li passaria la paraula al director de l'Oficina Antifrau, el senyor Miguel Ángel Gimeno. Sí, perdoneu, abans. Substitucions per part d'algun grup parlamentari? Carlos Gallego substitueix a la senyora Jessica Albiach. President, bon dia. El diputat Ferran Pedret substitueix el Salvador Illa. De Junts per Catalunya, el diputat Quim Calatayud substitueix el diputat Albert Batet i el diputat Lluís Puig està connectat. Molt bé, doncs ara sí que començaríem. El senyor Gimeno té la paraula. Repeteixo, bon dia, senyores diputades, senyors diputats. Amb la invitació que m'ha fet la presidenta d'aquest Parlament i el president de la Comissió d'Afers Institucionals per comparèixer a exercir aquesta obligació que té de tota l'oficina antifrau de retre comptes davant de vostès amb la memòria de l'any 2022. És veritat que ja han passat 5 mesos, però és un moment per parlar i veure també la perspectiva futura que hi ha. Li he de dir també que per mi, per l'Oficina Antifrau, és una oportunitat d'explicar el que nosaltres fem i, per tant, en aquesta mida també és satisfactori per nosaltres comparèixer davant de vostès, com altres anys que hem fet. La meva intervenció l'estructuraré en diferents punts, aquells temes més destacats de la memòria 2022, sense perjudici que vostès vulguin preguntar alguna cosa més precisa en alguns dels temes, una perspectiva de les xifres també que dona l'any 2023 i sobretot un plantejament que poder s'aparta una mica del que és el que obliga o el que diu exactament la literalitat del que diu la llei, però és que jo volia parlar del futur de l'Oficina Antifrau. Del futur de l'Oficina Antifrau amb tot el procés que ha tingut des de la seva creació i amb les noves competències que hi ha en aquests moments, en fi, que jo m'estendré en aquest aspecte, que no és pròpiament de retre comptes, sinó més d'exposició de la meva opinió, de la meva posició i de la seva, en fi, i el que diguin vostès. Entrant ja en la matèria, vostès saben que l'Oficina Antifrau ja... una direcció de prevenció, hi ha una direcció d'investigació, hi ha uns altres serveis específics que ara mencionaré, també de recursos humans, etcètera, etcètera. Però les dues vitals, les dues més importants que sempre estan en aquesta situació són l'àmbit de prevenció, l'àmbit d'investigació. En el que es refereix a la direcció de prevenció, hi ha una àrea de legislació i assumptes jurídics, que nosaltres diem, que aquesta, bàsicament, el que... fa, al marge de les altres activitats, és fer al·legacions als projectes normatius que es fan. Nosaltres, al llarg de la història, hem fet al·legacions des de directives que es feien a la Unió Europea, al Parlament o al Consell, però bàsicament les fem a alguna a l'Estat, a les normes que dicta l'Estat, moltes a la Generalitat de Catalunya i, diríem, moltíssimes als ens locals, bàsicament als ajuntaments. En aquest període hem fet 25 al·legacions que vostès tenen amb tot detall, que les tenen a la memòria, dient del tema que tractava en cada assumpte d'aquest, òbviament sempre és en relació amb les competències que té l'oficina, no amb altres aspectes que puguin tenir. Home, s'hauria de subratllar
que durant aquest any van fer moltes al·legacions, algunes de les que reconeixem aquí, però després moltes que realment no estan computades, perquè ben bé no sabem si les van fer al desembre o les van fer al gener, que tenen a veure amb la llei 223 de l'Estat, amb la que es regula la llei de protecció a les persones informants i contra la corrupció, perquè va ser a cavall d'una i d'una altra i, per tant, doncs van fer moltes al·legacions, van fer esmenes i algun de vostès segurament vam tenir alguna relació en algun moment, que vam aportar a tots els grups parlamentaris de Catalunya, absolutament a tots, que vostès la van rebre, amb alguns es van interessar més, altres es van interessar menys, però en tot cas nosaltres la nostra activitat sempre la vam plantejar a tots perquè ens interessava que això sortís i volien convèncer, com fem sempre. També hem fet de l'ordre de Finlàs, cada vegada que hi ha una demanda en matèria de transparència, de fin, que se li doni sol·licituds d'informació demandada, hi ha hagut 25 assumptes que hem rebut aquest any 2022, amb el que diria que ja hem estimat 10, hi ha una estimació parcial de 12 més, hi ha dues denegatòries i després hi ha 5 que es van desistir en aquell moment. Per tant, la proporció és aquesta. És un tema amb certa rellevància perquè a vegades ens obliga a nosaltres a debatre i a discrepar d'algunes opinions, discrepar i respectar les decisions que fa la GAIP. Òbviament, no sé, nosaltres podem discrepar, però en tot cas acceptem que l'òrgan que té l'última paraula en aquest sentit és aquest. Però hem fet aquestes. També hi ha dos informes que no sé si vostès recorden, però aquests dos informes que hem fet a petició del Parlament, un de la mesa del Parlament i un altre de la Comissió de Transparència que es va fer en aquest moment, que a partir del qual o dels quals s'ha establert una relació, una vinculació de col·laborativa per al que, en fi, les activitats en matèria de lo que és l'estructura també del Parlament, no l'àmbit polític, òbviament, sinó en l'àmbit del que és l'estructura de funcionaris. En prevenció, una de les bases fortes és la formació. I aquí hem arribat amb una xifra rècord. Aquest any passat, ha arribat de manera directa a 3.580 participants. És veritat que ha canviat bastant, però a la memòria tenen vostès totes les actuacions que s'havien fet des del 2010. I veurà que el 2010 s'havien fet 600, el 2011 398, el 2012 600, i arriba un punt a partir del 2021, 2020, que és important assenyalar-lo, 610, però el 2021 4.147 i el 2022 3.580, és a dir, creixent. Això per què passa? Perquè utilitzem ja mitjans telemàtics i això és el que veu, o mixtes, les actuacions que es fan o mixtes o senzillament telemàtiques. Això és bastant més còmode, les persones registrades, però això arriba a més gent. Nosaltres ja estàvem utilitzant. Les primeres era que algun membre de l'oficina anava a un lloc, que fos l'escola d'administració pública o fos en un altre, en un ajuntament o que fos, i es feia per ells, específicament per ells. En aquests moments el que predomina és els paquets de formació que es fan de manera telemàtica. Vull subratllar la posada en marxa d'un servei de dialètic, que aquesta és una cosa original que es va plantejar, de la posada en marxa d'aquest dialètic, és un nou canal d'assessorament ètic concretat adreçat als servidors públics de les institucions públiques de Catalunya. És un servei d'acompanyament i va començar ja abans del 2022, el 2021 ja estaven treballant internament, va continuar i durant el primer semestre de l'any del 2022 ha conclòs el procés de la prova pilot iniciada el 2021 i a partir dels suggeriments d'institucions que han participat en aquesta elaboració, diferents ajuntaments, la Fundació Autònoma Solidària, la Direcció General d'Acció Cívica i Comunitària de la Generalitat de Catalunya i diferents ajuntaments que ho diguin, doncs, Vilanova, Mollet, Gavà, Terrassa, Santa Coloma, la Facultat de Dret, és a dir, ha estat un ampli... estem actuant sobre aquesta base. Hem tingut a la pàgina web, que això es fa telemàticament, 2.118 visualitzacions i això l'han fet 597 persones. Aquí ens permet
tenir un control molt exacte d'aquestes qüestions. Seguint també encara en aquest àmbit, hi ha una formació d'acompanyament en anàlisis de riscos per a la integritat i el disseny dels plans de prevenció. És posat en marxa un projecte pilot per testar les eines que nosaltres ja havíem fet de gestió de risc que havia fet l'oficina en riscos a la contractació a les institucions públiques i per posar un pla de formació i acompanyament de les institucions que vulguin posar en marxa plans de prevenció de riscos de corrupció. En aquest pla pilot s'ha dut a terme bàsicament amb un ajuntament que estava molt interessat i dins del món del que són els fons Next Generation, que vam ajudar, vam col·laborar per portar-los, perquè sí que és veritat que amb mitjans propis això es converteix en una cosa difícil. Projecte de compliment també normatiu i integritat de les entitats públiques, vostès me l'han sentit aquí altres anys, amb diferents universitats de tot l'Estat, de Catalunya i de tot l'Estat, és a Castella-La Mancha, Santiago, la Universitat Autònoma de Barcelona, persones de la Universitat Oberta de Catalunya a títol personal i la Universitat de Mòdena, Regió Emília, fent un àmbit comparatiu amb el que es feia en el nostre estat. Aquesta és sobre les empreses públiques de Catalunya i aclariré, no exactament empreses en el sentit ampli, és a dir, podria dir les mercantils, evidentment, però també aquelles que són, diguem, entitats públiques de caràcter empresarial. Quan hi ha un consorci que fa unes activitats i unes gestions exactament igual de contractació que una mercantil, nosaltres també volíem saber com la valoràvem. Era un compliment normatiu que ha tingut la peculiaritat que no es fa des d'unes normes que venen de fora, ISO o les que siguin, sinó que es fa amb 23 empreses de Catalunya de tots els nivells importants, des de ferrocarrils, en fi, les més importants que hem distribuït, vam intentar que estiguessin distribuïdes de manera qualitativa, és a dir, de la Generalitat, de l'àmbit local i territorialment també que hi hagués una distribució en aquest sentit. Bé, ho tenen tot això, si ho volen, expressat aquí i ha donat un resultat francament important i comparatiu. Vam fer fa uns mesos el Congrés presentant totes aquestes dades. I això ha donat continuïtat perquè amb un projecte de participació, un projecte de l'RDI, o sigui, de recerca, desenvolupament i innovació, que és la prevenció de la corrupció en el sector públic empresarial. Aquesta no la dirigeix l'oficina, com era l'anterior, que coordinava l'oficina, sinó la coordina i la dirigeix la Universitat Autònoma de Barcelona i està financiada per el Ministeri de Ciència i Innovació Espanyol. Què es pretén amb aquestes? Amb aquestes es pretén donar resposta a alguns dels problemes d'interpretació i aplicació de la llei penal. Tot i que el Codi Penal espanyol, a l'article 24, quan parla dels funcionaris públics, l'expressió és àmplia, en aquestes situacions de les que jo estic parlant ara, el nomenament moltes vegades no ho fa una autoritat i no es fa per impedir la llei. Per tant, el nomenament pot ser d'un comandament que no tingui aquesta qualitat i, en canvi, estan realitzant exactament la mateixa activitat. Nosaltres volíem veure tot el ventall de possibilitats que hi havia en aquesta i en aquesta situació estem. També amb la comparativa, perquè aquí també està inclosa aquesta italiana. Col·laboracions institucionals, i n'hi ha hagut moltes en aquest sentit, aportacions a l'esborrall de segon pla nacional de drets humans, a la participació del Comitè Tècnic Normalització, això és de Catalunya, que s'ha fet en col·laboració amb la, en fi, o hem participat en una cosa que organitzava en l'àmbit de la competència, la proposta de consideracions de recomanacions respecte a l'estratègia catalana de millora de la compra pública, assessorament tècnic per a l'elaboració de material formatiu audiovisual en conflictes d'interès per a l'administració de la Generalitat, activitats de seguiment d'actuacions d'investigació i després jornades. D'aquestes jornades sobre plans Next Generation, ja del 14 o 15, que aquí estan relatades amb tot el contingut. Per tant, vostès poden veure, però que són variats. Vull subratllar algunes per posar en valor l'actuació de l'oficina. És una experiència d'aprenentatge, la gestió de conflictes d'interès de les organitzacions públiques, però que s'ha fet amb una oferta com l'Institut Nacional d'Administració Pública, l'INAP, d'Espanya. Per tant, que nosaltres ens demanden, ens criden. El problema que tenim és que
que ben bé no arribem a tot i que no podem arribar, i a més nosaltres el nostre àmbit és el que és. Quan una comunitat autònoma no catalana, o sigui, no Catalunya, vull dir, en un moment ens van demanar les Fonts de Generation col·laboració, home, li van dir que podien llegir els nostres documents, que podien aportar-los, però el que no podíem és que nosaltres els que col·laboréssim amb el seu disseny, que havia de ser propi i tal. Però, efectivament, aquí tenim. Donem un suport a l'Escola d'Administració Pública en la reflexió ètica que nosaltres hem fet, etcètera, en aquest sentit. Passant a l'àmbit de la investigació, que és l'altre canal, vull dir, i això vull subratllar-lo i enfatitzar, hi ha la primera vegada que hem aconseguit un saldo positiu entre les denúncies rebudes i les actuacions closes. És a dir, i ara donaré xifres, hem rebut 554 denúncies el 2022, això és una quantitat espessa, però és que això suposa un 163% d'increment sobre la mitjana de l'11 al 21. Però no solament aquí hem batut el rècord, sinó que també hem resolt 577, inclòs 567. La resolució aquí va de tot tipus. I aquí això es pot, hi ha un quadre que ho expressa. Hi ha una avaluació prèvia de versemblança, hi ha cooperacions institucionals, és a dir, quan un jutge o un fiscal ens demana col·laboració per l'actuació, hi ha actuacions que s'havien clos en matèria de versemblança i que han passat a una investigació perquè allò era necessari. Vull aclarir un aspecte que és important dir-lo. Quan es clou una avaluació prèvia de versemblança, pot ser que s'arxivi, que això vol dir que hi ha hagut un estudi i es pot arribar, però l'arxiu pot donar dos canals diferents. Un d'arxiu pur i simple, perquè no s'ha trobat que hi hagi cap aspecte que hi hagi, i un altre que hem detectat aviat quines són les irregularitats, i aquestes irregularitats que existeixen, aquestes males praxis existeixen, però no hem trobat elements corruptius. I llavors el que diem a la institució és que li diem exactament, li assenyalem quines són els aspectes que ha de millorar, li diem que és el que ha de fer i li diem que hi ha que s'enviï retorn sobre aquestes qüestions per fer-lo. Les dades concretes les tenen vostès aquí. Per tant, la taxa de resolució de la Direcció d'Anàlisi i d'Investigació ha estat del 92%. I amb això no vull dir que tinguem tot solucionat, perquè és veritat que els assumptes més importants, els assumptes més, diguem, més complexes, aquests assumptes ens triguem més. I aquest és un dels punts que nosaltres havíem de dir. Ens hem subratllat ja fa uns anys les mesures adoptades, les que nosaltres diem que s'han d'adoptar, si han tingut retorn, és a dir, si la institució ha complert i ens ha dit exactament si complia amb aquesta. I la veritat és que aquí tenim, hi ha hagut actuacions de caràcter preventiu, corrector i reparador, revisores, procediments disciplinaris que nosaltres havíem estat i que se'ns ha dit que efectivament s'havien incoat, sancionadors, fiscalització i accions jurisdiccionals, perquè alguna de les vegades el que hem dit és que vostè ha d'accionar per reclamar una quantitat o reclamar les coses que han fet malament. Nosaltres no podem reclamar-lo, l'ha de reclamar aquell que té la legitimació per fer-lo, evidentment. Bé, des de l'inici de l'activitat de l'oficina, perquè vostès tinguin les idees clares en aquest aspecte, s'han presentat 3.064, o sigui, s'han fet 3.064 expedients de versemblança. Són denúncies que havien entrat, per tant, aquí estan exclosos, i a més, estan exclosos aquells d'inadmissió de plano, és a dir, aquell que denuncia un aspecte que no és competència de cap manera en l'àmbit de l'oficina. El 61% d'aquestes denúncies, darrerament, és no de les 3.000, sinó les d'aquest any, s'ha fet a la bústia anònima. El segon seria de particulars. El tercer va per funcionaris, treballadors públics, sindicats, en fi, algun grup polític, però ja són de caràcter menor. I les actuacions d'investigació han donat lloc a 29 informes raonats, 5 recomanacions, 36 comunicacions a autoritats competents, perquè diguin les sancions o el retorn que diguin que jo les deia abans, o comunicacions al Ministeri Fiscal o altres que s'han arxivat. Aquí vull subratllar un aspecte interessant. Miri, l'any 2017 es van resoldre 260 denúncies, incloent aquí la versemblança que acaba, també les investigacions i les col·laboracions amb autoritat judicial, fiscal o la que sigui en aquest moment.
L'any 2022 s'han resolt les 577 que jo els deia fa una estona. Però aquí la comparativa que vull fer, la vull fer amb les persones que hem dedicat de l'oficina, als recursos de l'oficina. Mentre la primera es va fer amb 11 persones tècniques que ho feien en aquest sentit, aquesta última l'hem fet amb 14 persones. Però la proporció és molt diferent. Amb això què vull dir? Una cosa que està sempre, estem arribant al límit. Estem arribant al límit d'una altra cosa. No podem anar fent. I això em porta a dir-los una cosa diferent. A 31 de maig del 23, ara estic parlant d'alguna cosa que no retro comptes, aquest any, el 31 de maig del 23, ja havíem rebut 315 denúncies. 315. 315 significa, comparada amb un 39% més que l'any 21, que ja en teníem moltes també en aquest sentit. Si fem una projecció mantenint aquestes denúncies fins a final d'any, que això sempre té un risc perquè poden passar coses que canvin, però rebrem 770 denúncies. No és poca cosa. Clar, l'esforç que nosaltres hem fet en aquest sentit, la resolució que hem fet en aquests moments, a la data 31 de desembre, pues, de maig, pues, realment és un esforç que és importantíssim, no? perquè les xifres que tenim en aquesta data, així ho són. I també vull dir una cosa que jo no m'agrada, però en tot cas ho vull dir. Els recursos econòmics que rep l'Oficina Antifrau a Catalunya, perquè aquesta a vegades s'ha qüestionat. Però jo he fet una comparativa, amb OLAF. OLAF rep per cada, la Unió Europea, per cada 10.000 euros del seu pressupost, hi ha 3,49 que es dediquen a OLAF a aquesta investigació, a l'Oficina Antifrau de la Unió Europea. Però comparant amb les que són d'Espanya, tenim les Balears, rep 1,44 euros. València, 1,34. I Catalunya, 1,07. Per tant, estem dins dels estàndards, però per la part baixa. En fi, semblants, però per la part baixa, que deia. L'impacte d'aquestes actuacions, ja ho he dit, han tingut, bueno, doncs, han estat de caràcter general i ho tindré. A l'Oficina Antifrau hi ha un àmbit que és un equip que vam crear, que és un equip d'anàlisi de dades. Bé, bueno, està funcionant ja, aquest equip. Però què actuacions ha fet? La difusió i foment d'implantació i posada en pràctica d'un estudi sobre sistemes automatitzats d'alerta en l'àmbit de la contractació pública. Perquè tinguem, o les autoritats o les entitats tinguin abans aquestes qüestions, no? La red flag corresponent. No? La posada en servei d'un magatzem de dades que integri per la seva consulta i explotació en un àmbit intern de l'oficina. La realització de dos estudis sobre la qualitat de les dades. Això és un aspecte molt, molt important, la qualitat de les dades, perquè a vegades la qualitat de les dades, en fi, als registres es posen moltes coses, però a vegades no són coherents o falten dades. És molt, molt, molt complicat. A vegades és cosa una simplesa, però bueno, pot ser una equivocació amb un cognom o un canvi dels cognoms primer, que es posa el primer o el segon, però això per utilitzar sistemes i eines de caràcter informàtic, doncs és realment que no donen la transparència que volia donar. La posada en servei d'un sistema pilot d'evolució, això és interessant, d'evolució predictiva del resultat de la fase d'APB. Amb el nombre d'APBs, de resolucions de versemblança, que diem, APBs és un, perdonin per vostès el llenguatge intern nostre, no? Clar, si nosaltres podem automatitzar, sobretot per treure fora totes aquelles que s'han d'arxivar immediatament perquè no compleixen els requisits, perquè no són competència, perquè, per fi, per les raons que sigui, doncs nosaltres, en fi, guanyarem temps que podrem utilitzar en la resolució d'uns altres. Estan elaborant un pilot, una prova, un sistema pilot sobre aquest. I les possibilitats de viabilitat d'implantar el sistema a la pàgina web. A nosaltres ens dona molta feina
cada vegada que ens demanen l'execució de la llei de transparència, ens demana qualsevol persona, ens demana informació. Quan ens demana com està el seu assumpte, no tanta feina, però quan ens demanen algunes coses elaborades, per què? Perquè hem de fer una valoració, perquè fem complir la llei de protecció de dades, per un seguit de qüestions. I llavors hem intentat que aquestes coses vagin a la pàgina web, però clar, com ho fem perquè vagin, però que no siguin, que no ens passem, que no deixem obertes portes que haurien d'estar tancades, o en tot cas. Això, bueno, estem en aquesta elaboració. I després hem portat aquesta col·laboració amb altres organismes i entitats de caràcter internacional perquè estan interessats en aquesta qüestió. Col·laboració institucional, no m'estenc gaire perquè hem tingut, jo diria, que tota. El que sí que volia subratllar, algunes de les col·laboracions que hem tingut amb entitats internacionals, una, i poder la que hem tingut aquest darrer any més importància ha estat la que es qualifica l'associació NEIWA, que és de caràcter europeu, està formada per institucions com l'Oficina Antifrau i unes altres de caràcter també fins i tot institucional, com són, a mi depèn de com amb la seva, a cada país té una estructura diferent, i bueno, posar en valor i subratllar que el mes, ara fa un any, nosaltres vam ser els que vam organitzar l'Assemblea General a Catalunya, a Barcelona, i que formem part ara de l'executiva, el reconeixement. També l'European Partner Anticorruption, que és la que hi ha aquí. Aquí participen ja més institucions, però participem nosaltres, altres institucions semblants, de Catalunya, els Mossos d'Esquadra també, la Guàrdia Civil, la Policia Nacional, en fi, àmplies d'aquestes, però també l'Oficina Antifrau. I, home, per dir-los, és bastant comú que en reunions de l'Estat a nosaltres també se'ns cridi pels nostres coneixements perquè col·laborem exactament al disseny d'estratègies que es poden seguir en aquest sentit. Si hi ha algun matís també ho plantejaré. Passant una mica ara al que jo les havia dit. Primer vull dir, la llei 2023 de reconeixement de protecció als informants que ha dictat l'Estat i contra la corrupció, determinava la constitució d'un altre sistema, un sistema nou en aquest sentit, i que donava lloc a que es creés una autoritat de l'Estat independent en aquest sentit i una autoritat que tingués competències en l'àmbit de comunitats autònomes. Cuidado, que en la primera redacció no hi era. O sigui, aquí també nosaltres vam estar i es va acceptar, evidentment, però perquè la raó tampoc acabo de saber-la aquí. Bueno, això ha de reconèixer que ara nosaltres tenim les competències i som l'única institució a l'Estat que té aquestes competències. No hi ha cap altra comunitat autònoma que les tingui perquè no hi ha hagut un pronunciament del Parlament en aquest sentit. Bé, gràcies al Parlament de Catalunya, nosaltres sí tenim aquestes. No s'ha desenvolupat encara, d'acord, però hi ha una autoritat que en aquest cas som nosaltres. Que ho estem exercint amb certes dificultats perquè efectivament sense un disseny nou i ampli, però bueno, ja comencem a caminar en aquesta línia i això és d'agrair. Mire, aquí jo sempre m'he plantejat 2008-2000 etapes de l'Oficina Antifrau i aquí vull entrar a parlar una mica del futur. El 2008-2016, bueno, és el naixement i després, bueno, i tampoc es cauen els anells, doncs hi ha una deriva cap a una instrumentalització espúria en un moment determinat. Per tant, i aquí s'acaba. 2016-2023, i aquí ho dic, aquesta és la, en fi, quan entra el nou equip, el que jo dirigeixo en aquest sentit. Què hem aconseguit? Home, crec que hem recuperat la confiança ciutadana, i això ho demostra també el nombre de denúncies que es presenten i les col·laboracions que ens demanen, també, però encara no hem sabut resoldre, encara ens manca una estructura administrativa interna sòlida en aquest sentit que permeti caminar. S'ha incrementat l'activitat, hi ha un reconeixement internacional, hi ha competències d'aquesta llei 2023 que hem d'agrair, ja no ho repetiré, però aquí ens quedem. Bueno, quin és el futur? I aquest no és una decisió que sigui meva o que sigui de l'oficina, aquesta és una més seva. 2033, podríem dir. Què estem fent? Doncs, bueno, s'han d'executar les competències aquestes de la llei i el desenvolupament de la que es faci a Catalunya, que s'està fent a Catalunya, que sembla que hi ha un avantprojecte
però a mi no se m'ha comunicat formalment cap d'ells. I, home, en fi, estem a l'eix d'aquesta qüestió. No? Hem d'harmonitzar, quina problemàtica tenim? Hem d'harmonitzar competències de la llei que tenim ara vigent, la nostra, la de l'oficina, la 14-2008, amb aquesta nova. I harmonitzar-lo tampoc és una cosa tan simple, perquè a vegades es dona la paradoxa de que tenim unes competències per coses greus, però les coses que habitualment ens arriben de coses menors no tindríem aquesta competència si no és per l'altra. I aquí i els procediments són diferents i, per tant, coordinar tot això es fa, home, amb sentit, diguem, comú processal, si es vol, i de garantia de drets i fonamentals, però necessitem eines normatives en aquest sentit. Per tant, tenim feina també aquí al Parlament de Catalunya en aquest sentit. A més, a part de la protecció als alertadors, en fi, que ho estem fent ja, la xifra que tenim en aquests moments són 8 durant l'any actualment i des del començament, des del 2018 que van arribar el primer, som 14 les que hem fet nosaltres, o sigui, per dir, les coses van, el 23 són 8, segurament hi ha hagut un efecte crida, en fi, com per la norma de 2023 que jo parlava. No? Com a autoritat i canal extern tenim unes funcions de supervisió interna sobre tots els canals. Mira, això és immens, perquè no solament sobre la pública, no solament sobre tots els ajuntaments de Catalunya i totes les institucions públiques de Catalunya, inclòs el Parlament, sinó que també és sobre totes les empreses privades que compleixen les exigències que diu que siguin, bueno, pues de 50 o més treballadors, etcètera, etcètera. Que a Catalunya n'hi ha moltes que són exclusivament de Catalunya. Per què? Perquè hi ha moltes pimes. O sigui, per tant, i tot això, el que ha de fer la funció de supervisió, de registre i supervisió, de que es facin els canals interns conforme a la llei, som nosaltres. Bueno, per tancar, i en tot cas estar a les seves preguntes, nosaltres tenim un personal molt qualificat, molt, però voldríem que fos molt estable. I això no ho hem aconseguit. Necessitem alguna eina normativa perquè el personal que nosaltres tenim a l'oficina s'estabilitzi. I necessitem la seva ajuda perquè aquí hi ha eines normatives que jo crec que el director de l'oficina no té tanta potestat. Evidentment, no pot dictar una llei, òbviament, però bueno, algun aspecte menor també estaria bé que amb una modificació de l'escenari, amb la seva col·laboració, es pogués fer aquí al Parlament i permetés aquestes coses. Nosaltres volem participar en tot aquest desenvolupament, tenim llançades d'idees, si és veritat, no ens oblidem de la societat civil, en el sentit més ampli, perquè és molt vital per saber del que està fent. I ja, tancant, i perdoni, aquest accés. Comptin amb la nostra experiència i amb la de la fin de l'experiència de la societat i la voluntat d'aquesta societat civil. Recuperem, hi ha un canvi de cicle, cal que hi hagi un canvi de cicle en l'àrea de l'oficina i ara no ho fem des de lo dolent, ho fem des d'una situació de progrés que hem fet aquí, però jo crec que hem de pensar que la societat catalana ha evolucionat i nosaltres hem d'evolucionar també amb ells. I, evidentment, el missatge no pot ser sobre mesures, coactives, que han de ser, però també amb mesures preventives i de recolzament. Gràcies i perdoni. Gràcies, senyor Gimeno. Ara és el torn dels grups parlamentaris. Per començar aquest torn té la paraula el diputat Gimeno en nom del grup parlamentari socialista Units per Avançar. Gràcies, president. Bon dia, diputades, diputats. Moltes gràcies, senyor Gimeno, senyora Vallvé, doncs, per venir-nos a exposar doncs, aquesta memòria de l'Oficina Antifrau d'aquest 2022, que com ha dit, doncs, ja han passat uns mesos, però sí que creiem doncs, que aquests que portàvem enrere estàvem tots també immersos doncs, en altres temes doncs, de campanyes electorals i potser ara és un moment més tranquil, tot i que en tenim un altre, però vaja, en qualsevol cas crec que és bon moment
per analitzar-ho. Per tant, moltes gràcies. Saludar també i agrair la presència de persones del seu equip, de l'oficina, a les que ha fet referència en diferents moments. Per tant, moltes gràcies per l'explicació i per tota la feina que estan fent. De fet, de la lectura que hem pogut fer, de la memòria que ens han fet arribar, podem analitzar diferents coses i el que és evident també de les paraules i de l'explicació que ha fet senyor Gimeno és que en tota la seva explicació, més enllà de l'anàlisi de les dades i els percentatges i les quantitats que són importants, crec que hem de posar en valor aquesta línia, diguéssim, ascendent, aquesta línia positiva de coneixement i de posar en valor tot el que fa l'Oficina Antifrau. Crec que ja no és només a nivell institucional, crec que al final s'hi referia a aquesta societat civil, crec que confia, recuperar la confiança, i crec que per la feina que han fet vostès, però també d'alguna manera per tot el que hem anat desenvolupant des del Parlament i des dels diferents àmbits institucionals, crec que això és el que és important. I plana amb la seva intervenció també tot això, tota la referència aquesta que ha fet al futur, no? Crec que la memòria ens la mirarem en detall, analitzarem més en detall totes les xifres i traurem les conclusions, evidentment, però bé, no és que haguem arribat a un punt final, però sí que quan parla de l'oficina, d'aquest futur, d'aquest canvi de cicle, d'aquesta necessitat d'aplicar i de prendre decisions en aquest sentit com des d'aquí del Parlament per garantir la continuïtat, crec que des del nostre grup parlamentari ho hem dit sempre, hem de garantir, hem de fer tota aquesta tasca de prevenció i de difusió i de formació, que les xifres també, les quines ha apuntat, ens fan evidenciar que hi ha aquest coneixement i aquesta participació cada vegada més àmplia i per tant hem d'anar apostant també cap a aquestes noves tecnologies, cap a aquesta manera que els responsables públics, els responsables d'ajuntaments, de les diferents institucions participin i ho coneguin. Per tant, clar, les preguntes que òbviament em surten són aquestes, no? És a dir, com creu, director, que caldria, quines mesures a nivell de norma que n'ha fet referència hauríem de prendre aquí en el Parlament per garantir aquesta continuïtat i fer, no acabar amb un cicle, és a dir, posar en valor tot el que s'ha fet fins ara i sobretot en aquesta última etapa, però quines normes creu que hauríem d'acordar per donar aquesta continuïtat a l'oficina i aquesta estructura també que n'ha fet referència. És evident que tot i les noves tecnologies ens faciliten molt les coses a tots, però hi ha una capacitat tècnica i operativa que no permet a vegades fer més coses. I és positiu, és a dir, per un cantó, tota aquesta formació, tota aquesta explicació que es fa de cara en fora de l'oficina, és positiu, però per un altre cantó ens genera cada vegada més denúncies, més requeriments d'informació i a vegades els expedients són complicats. Per tant, aquesta estructura, com l'hauríem de dimensionar, quina àrea, potser de les de prevenció, la de formació, la d'anàlisi, hauríem de potenciar més perquè aquesta línia, com dic, ascendent i positiva de l'oficina, tingui continuïtat en els propers anys. I també, i per acabar, n'ha fet referència, i els que ens estem, diputats i diputades en aquesta comissió, que estem a la comissió de seguiment de l'anticorrupció, que també tot sovint ens pregunten com està l'avantprojecte aquest de llei, la seva referència que no li han fet arribar em sorprèn, però és a dir, la participació de l'oficina i aquest avantprojecte, aquesta llei, com l'hauríem de potenciar perquè donés el resultat i el resultat que requereix i que d'alguna manera aquestes competències que a vegades reclamem i que no les apliquem, en aquest cas que les tenim, com les hauríem de portar a terme. Per tant, res més, aquestes preguntes, agrair-li, com he dit al principi, la seva tasca, la seva feina, i tant a vostès com a totes les persones que l'acompanyen de l'oficina. Moltes gràcies.
Gràcies, diputat. En nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya té la paraula la diputada Freixa. Gràcies, president, i gràcies per comparèixer avui aquí a explicar-nos la memòria, l'extensíssima memòria que té en 5 minuts, sincerament, i tota l'explicació que ha donat i les més de 200 pàgines. És difícil parlar perquè hi ha temes interessantíssims que crec que caldrien aprofundir, i no és tant per part seva, sinó perquè a vegades penso que si encara els donem més feina, com reclamava, més competències o poder tenir més recursos per fer tot això que fan, si fan el que jo ara també els voldria plantejar, jo crec que potser moririen d'èxit i no podrien assumir-ho amb els pocs recursos que vostè mateix ha dit que tenien. Jo també li voldria agrair sobretot les dades, perquè hi ha una cosa que també és exercici de transparència i és saber comunicar bé. Crec que la comunicació que fan tant a la seva memòria com la que vostè ha exposat aquí, doncs també és part, no?, d'aquesta transparència, i aquesta bona comunicació doncs també fa que la seva feina arribi més enllà, i per tant en aquest sentit també els voldríem felicitar. Parlava de prevenció, n'ha parlat molt. Nosaltres creiem que això és bàsic per la lluita contra la corrupció, aquesta prevenció. La prevenció també requereix, evidentment, de moltes altres coses, entre elles la formació de la que n'ha parlat i que també s'exposa en la seva memòria. Però és evident que tant per una cosa com per l'altra, com li deia a l'inici, doncs es necessiten recursos. I vostè mateix explicava el canvi de situació quan tenia 11 tècnics a disposar per fer determinada tasca a quan en tenia 14, però també què significa per la seva entitat tenir tanta gent implicada fent determinades tasques, perquè tot el que implica, tot el que avui ens ha explicat aquí, és evident que tal com estan, doncs no hi arriben. M'agradaria també fer referència a... Vostè parlava, quan parlava també de futur, també parlava del que estan fent ara, que ho valoro moltíssim també, tot el tema de l'ètica, el dialètic que han posat a disposició. I a mi m'agradaria preguntar-li una cosa que és potser el que li deia que no sabrien com assumir, però vostè creu que hi ha prou publicitat de la seva tasca? És a dir, vostès donen unes bones dades de visita a les webs, inclús de denúncies, però a mi em sembla que per un país que ha avançat tan lentament en la lluita contra la corrupció, jo les veig poques per part de la ciutadania. Però, esclar, si hi hagués una publicitat sobre totes aquestes noves eines que hi ha per lluitar contra la corrupció i sobre les funcions que fa sobretot la seva institució, jo no sé si vostès podrien assumir que se'ls dirigís encara més ciutadania, no només per fer consultes, sinó per demanar intervenció. Per tant, crec que és una pregunta que li voldria fer. Després també li voldria preguntar com valora, veig que de diferents ajuntaments, de l'àrea metropolitana, vostès han anat explicant a l'informe diferents procediments que s'han iniciat, i en alguns parlen de contractació, en els altres de funció pública. En el cas de la contractació, vostè com valora la implantació de les noves lleis dels darrers anys, tant les de transparència com les de contractació? L'administració pública s'ha posat les piles? Estem donant la imatge que voldríem donar als nostres ciutadans? S'està podent complir? Creu que tenen els recursos per complir? Aprofito també per donar-li les gràcies quan estava parlant de l'avaluació de riscos en matèria de corrupció, que vostès facin acompanyament a les entitats, perquè és absolutament impossible que petits ajuntaments puguin fer front a tota aquesta lluita sense el suport d'una institució com la seva. I voldria preguntar-li també si creu que es coneix prou per part de totes aquestes entitats i institucions que vostès podrien ser la pota que donaria aquest reforç. També m'agradaria preguntar-li si vostè creu que les institucions els coneixen prou. Ja vaig acabant, president, que se m'havia posat vermell. Perdó, és taronja, és taronja. Bé, i després, senzillament, una referència en relació a Espanya, que seguim any rere any amb els informes del Greco, que els impliquen directament a vostès, perquè és justament l'entitat que lluita contra la corrupció des de les entitats europees.
I any rere any es suspèn Espanya en aquesta matèria, en la lluita contra la corrupció. Hi ha mesures que s'han demanat un any rere l'altre i que Espanya segueix encara incomplint la majoria d'elles. Moltes que ja sap des de l'àmbit judicial, però també n'hi ha d'altres que a nosaltres ens agradaria saber, sense que vostè s'hagi d'emmullar massa, si vostè creu que això té solució, perquè realment per nosaltres la seva institució és bàsica per la lluita contra la corrupció. Creiem que perquè el ciutadà confia en nosaltres, en totes les institucions, sí que cal que una institució com la seva sigui realment valorada, i això vol dir, com vostè molt bé ha dit, amb recursos. I ens agradaria lligar una cosa amb l'altra, és a dir, aquesta confiança en aquesta institució és la principal eina que tenim per lluitar contra la corrupció. I per tant, si el Greco segueix dient que Espanya incompleix, m'agradaria saber si vostè creu que les seves entitats haurien de tenir encara més funció. Res més, ara sí que m'he quedat sense temps. Moltes gràcies. En nom del grup parlamentari de Vox té la paraula el diputat Garriga. Sí, gràcies, president. Gràcies, senyor Gimeno, per la compareixença. Gràcies per els informes d'antifraude. Queda claro que hay una cifra récord de denuncias, 554 denuncias, una cifra que, como usted ha dicho, implica 163% más de incremento respecto a la media de las denuncias recibidas en 2011-2021. No solo las denuncias han logrado un récord, sino también las actuaciones de investigación, 577, como se refiere el informe. Y entonces nosotros desde Vox consideramos dos cosas, ¿no? Que esto implica dos asuntos. Primero, un posible aumento de la confianza de la ciudadanía en la institución que usted dirige. Y en segundo lugar, yo creo que nadie puede poner en duda que hay un aumento de fraude en las administraciones públicas catalanas. Es un clásico en la Generalitat de Cataluña la corrupción, nos va siguiendo a lo largo del tiempo, ya con Convergència y Unió y el malífico 3%, y parece que no nos acabamos de sacar encima este lastre de la corrupción que también ha afectado a la presidencia de esta Casa del Parlament de Cataluña. Del apartado de resumen de actuaciones de investigación transmitidas durante 2022, también podemos sacar una conclusión, y es que en las administraciones públicas gobernadas por separatistas y socialistas, por separado o en coalición, el fraude se ha convertido en el día a día de la gestión municipal de muchas formas, ¿no? En la utilización fraudulenta de la contratación menor, un clásico de la administración catalana, el favorecimiento de ciertos candidatos en los concursos públicos, lo vemos en esta casa que van pasando personas que han tenido distintas responsabilidades que no tienen que ver una con otra, pero parece que forman parte de una agencia de colocación pública, trato de favor a ciertas entidades con el fin de crear una red clientelar, esto lo vemos mucho también aquí en el Parlamento de Cataluña, e incluso el uso ilegal de fondos públicos. Consideramos que es una realidad triste y cada vez mayor. Usted ha querido hablar de futuro y le diré que Antifraude tiene un aliado en este grupo parlamentario. Ahora Vox también ha entrado en muchísimos ayuntamientos y nuestro compromiso es firme, levantar esas alfombras, cuestionar todos los contratos para velar por los trámites establecidos, por el cumplimiento de la legalidad y apartar la corrupción generalizada en las instituciones catalanas. Estaremos vigilantes y defendiendo a los ciudadanos. Y para acabar, una pregunta. Usted ha hablado desde su experiencia, propone más estructura, ¿no? Como una de las necesidades de la oficina. Si nos podía concretar si eso son más recursos económicos, más personal, más medios de investigación, otros sistemas. Si podía concretar un poquito en qué consistiría el fortalecer la estructura. Gracias. Gràcies, diputat. En nom del grup parlamentari de la CUP, un nou cicle per guanyar, té la paraula la diputada Sabater. Moltes gràcies. Gràcies per la presentació de l'informe i per tota la feina que fan. Saben que el nostre espai polític, tant amb la feina parlamentària com amb la feina als ajuntaments, tenim com a prioritat destapar i perseguir corrupció a l'administració pública. I no tinc cap dubte que en un futur jo mateixa m'hauré d'adreçar molt sovint a vostès, com a regidora de Badalona, perquè les urnes faran alcalde una persona que surt als papers de Belice i està imputada
per prevaricació. Per tant, és segur que amb una majoria absolutíssima no tindrem més remei que fiscalitzar i estar denunciant contínuament possibles irregularitats. Per això, perquè vull seguir confiant moltíssim en aquesta oficina, les meves preguntes aniran relacionades amb un fet que m'ha generat dubtes i una mica de desconcert. Vostè n'ha parlat molt per sobre a l'inici, quan ha fet la intervenció, que ha estat esmentat la GAIP. A mi em consta que, i vostès en la pàgina 22, recullen que hi ha una contraposició del que vostès, no sé si és un estimament parcial o un una derogatòria respecte a no agafar doncs, uns casos que estan investigats. I hi ha una queixa, no?, per part d'uns periodistes, van a GAIP, GAIP els hi dona la raó i vostès, aquí, quan tanca la pàgina 22, el que diuen és que en el moment de tancar la pàgina això encara està obert, però el que nosaltres podem saber, vostès diuen l'objecte de reclamació era l'accés als informes i respostes eventuals a informes raonats en el marc de 4 actuacions d'investigació de l'oficina. Aquestes 4 actuacions d'investigació de l'oficina, la GAIP estima que han de poder donar una informació a les persones que volen accedir a aquesta investigació. I el que no diuen en l'informe és que vostès interposen un recurs al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per no haver de fer cas a la GAIP. A vostè això no ho ha explicat. Per mi és un tema que em genera molta preocupació perquè jo voldria seguir confiant en l'Oficina Antifrau i diguem que em trenca tots els esquemes que la mateixa oficina recorri un informe, no? una resolució de la GAIP per evitar haver de donar aquesta informació. Llavors, jo sí que li demanaria que em pogués explicar això i em pogués, jo la informació que disposo és que això forma part de... perquè és molt al final del 22, però sembla que la resolució de la GAIP és el 23 de desembre. Podria ser que el tema del recurs que vostès fan sigui ja del 23 i que per això no ho recullin, però de totes maneres no deixa de ser un fet que em preocupa molt. De fet, la Crític, que és el diari que ha denunciat això, el que ha dit és que ha fet una campanya, està fent una campanya, i el que informen és que aquest recurs davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya és per evitar que Crític tingui accés complet a 4 dels seus informes d'investigació que estan destapant possibles irregularitats, casos de tracte de favor i portes giratòries en 4 institucions del sector públic català, en els quals la GAIP ha dictat una resolució perquè Crític pugui tenir accés a tota aquesta informació. Bé, jo li demanaria que ens pugui aclarir per què Antifrau es defensa d'una resolució de la GAIP respecte a això, perquè el que jo vull és continuar poder confiar plenament en aquesta oficina. Moltes gràcies. Gràcies, diputada. No del grup parlamentari d'En Comú Podem, té la paraula al diputat Gallego. Bé, doncs agrair la presentació de l'informe i tota l'activitat realitzada per l'Oficina Antifrau. Jo crec que de l'informe es desprèn que s'ha fet molta activitat i que l'activitat ha estat positiva. És cert que aquí no es tracta tant de destapar com d'evitar que hi hagin, diguéssim, accions incorrectes, de corrupció, de tractes de favor i tal. Jo crec que en aquest terreny l'important és aquesta actuació per evitar que a futur es produeixin. Això vol dir que necessàriament cal actuar davant de les denúncies a través de recomanacions i acompanyaments per evitar, diguéssim, que es reprodueixin algunes de les qüestions que han sortit. Crec que aquí s'ha anat abordant i en l'informe es veu que hi ha determinades institucions, administracions, on observem tractes de favor, incompatibilitats, destins regulars de fons, ús privatiu, conflictes d'interès, qüestions de contractació. Crec que estan ben detallades les qüestions que apareixen i
el que valora positivament és que al costat d'aquestes actuacions on s'apareixen aquests elements hi ha la recomanació del que s'ha de fer perquè no es tornin a produir en l'Ajuntament corresponent i a partir d'aquí es veu si s'actua d'una manera o s'arxiva. El que em preocuparia és que quan es detallen que passen aquestes coses, quines són de mal la gestió de l'entitat concreta, que es pot actuar, però quines obeeixen també, diguéssim, a l'existència d'un marc normatiu o procedimental de la pròpia administració pública en general que facilita que això pugui succeir. Per tant, diguéssim, d'acord que s'ha de corregir la mala praxis concreta, però també cal modificar aquell marc normatiu que facilita o que permet que pugui produir-se això, no? Per tant, aquesta seria una qüestió. En aquest sentit, valorar positivament tot el treball de prevenció i, evidentment, tot el que fa referència a la formació. L'altra qüestió que a mi em preocuparia seria el que fa referència al desplegament del tema dels alertadors, no? De la protecció dels alertadors o de la llei que s'ha de desplegar a Catalunya, no? Vull dir, jo... quins plantejaments es faria des de l'oficina, primer per posar-ho en marxa ja, i quins elements caldria desplegar i quina especificitat a Catalunya per garantir el seu funcionament. I la tercera qüestió és que, evidentment, l'existència de l'oficina ha d'haver-hi, i d'aquesta nova llei, que cal desplegar-la, cal haver-hi, diguéssim, un coneixement ciutadà clar, perquè si la ciutadania no coneix l'existència de l'oficina o aquesta normativa en relació al tema de la possibilitat de fer denúncies de males pràctiques quan les observa un particular, etc., si no ho coneix, doncs difícilment podrà actuar. No? Clar, això no compet exclusivament a l'oficina, això correspondria també, diguéssim, a acció de govern, posar, diguéssim, al servei del ciutadà tots aquells instruments que han de facilitar el bon funcionament de l'administració. Però com des de l'oficina es planteja aquesta necessitat d'apropar el coneixement del ciutadà, l'existència de l'oficina, la possibilitat de denúncies, quines són les pràctiques que cal evitar, corregir, de quina manera, etc. No? Aquestes serien les qüestions, a part d'altres qüestions que han plantejat, i d'acord també amb el que plantejava la diputada de la CUP, que també m'agradaria conèixer la situació aquesta, com es pensa actuar o com s'ha actuat. El portaveu del grup parlamentari de Ciutadans, el senyor Carrizosa, ha excusat la seva absència i el diputat del grup mixt, el senyor Fernández, ha hagut d'anar a una altra comissió. Per tant, té la paraula la diputada Judina Freixanet en nom del grup parlamentari d'Esquerra Republicana. Moltes gràcies. Bon dia, senyor Gimeno i senyora Vallvé, director i directora adjunta de l'Oficina Antifrau. Gràcies per presentar la memòria, que com diuen és la primera de retorn complet després de la Covid, aquest any ja de normalitat plena i que esperem que així continuï sent. Em permetrà, com sempre, una vegada llegida la seva memòria, que fem alguns comentaris, consideracions i reflexions que ens permetin també contribuir en aquest debat que també ens convidava a reflexionar sobre el futur de l'oficina. Primer de tot, em centraria en el que fa la direcció de prevenció, perquè en la presentació de l'anterior memòria destacava l'elaboració de la guia per l'elaboració dels plans de mesures antifrau dels fons Next Generation i, malgrat no n'han fet una explicació molt concreta en aquesta memòria, sí que crec que vam creure que era una iniciativa molt important l'any passat, si sí, els hi consten problemes en la licitació d'aquests fons, si hi han hagut desviacions d'estàndards que vostès hagin pogut tenir en consideració d'aquesta guia, quina valoració han fet també de la pròpia guia que n'hagi pogut haver, perquè com saben totes les institucions pel que fa a la gestió dels fons Next Generation ens hem hagut de posar les piles i des d'una perspectiva el més constructiva possible crec que hem de conjuminar, no?, la lentitud moltes vegades d'un sistema extremadament garantista amb uns fons que ens demanen uns terminis extremadament breus i amb uns plans d'integritat sobre són l'aparició de la declaració d'absències de conflicte d'interès, les famoses DACIs, si han vingut per quedar-se o estem en un moment de replanteig també del sistema de la contractació des d'una perspectiva de la integritat. En aquest any la novetat que ens destaquen és la posada en marxa del Dialèctic, un projecte que ens han remarcat de referència en la gestió ètica del sector públic, al qual els vull felicitar perquè crec que és una eina que ens permet gestionar més enllà del que és la legalitat o la il·legalitat, que això des de l'àmbit de la gestió pública doncs, estem molt avesats a poder-ho fer, sinó també totes aquelles coses que ratllen la línia fina de l'ètica però que no són una il·legalitat i que per tant ens acaben desprestigiant el sector públic. En aquest sentit,
Sí que vull posar en valor el baròmetre de percepció de la corrupció, on vostès apunten que un 80,2% de les persones consideren que hi ha molta o bastanta corrupció. Crec que aquesta és una dada que ens ha d'alertar, que l'hem d'entendre bé, més venint d'unes eleccions on precisament ha irromput una abstenció majoritària en aquest país i estem en fase d'unes noves eleccions, que això també es pot... I, per tant, crec que la percepció tan elevada no és només que hi hagi corrupció, no? Jo en això discrepo totalment en d'altres reflexions que ells hagin pogut fer. Crec que és quan vas a les dades, és a dir, no parles de la percepció, sinó parles de les dades reals, si hi ha hagut algun tipus de corrupció, la gent et diu que no n'ha conegut cap. Per tant, crec que és important també que puguem destriar què podem fer perquè millori. Per tant, en aquest sentit, el diàleg crec que és una eina que ens permet també millorar, acompanyar per poder-ho fer. Destacar el més de 600% de creixement del nombre d'assistents en les activitats formatives. Crec que haurà d'instaurar una escola d'integritat perquè realment cada vegada estan sent els referents a nivell de país, no només de l'oficina antifrau, sinó que crec que hem tornat a una normalitat no prepandèmica, sinó que la pandèmia ha resultat un impuls per a aquests formats híbrids o telemàtics que ens permeten arribar a cada racó del país. I en aquest sentit volem posar en valor la tasca de l'àrea de legislació i assumptes jurídics i destacar que en aquest 2022 hi ha hagut 25 al·legacions a la Generalitat, l'Estat i els ens locals amb uns informes no només de tràmits, sinó uns informes realment exhaustius i curosos que permeten també millorar les ordenances, que permeten millorar tota l'activitat normativa de les diferents institucions. Per últim, vostè també feia referència al projecte de la llei de protecció de persones alertadores en l'àmbit de les al·legacions que han fet en l'àmbit de l'Estat, no? I tenim el repte encara pendent i en som conscients. El mes de març vam incorporar mitjançant la llei d'acompanyament la potestat. El repte és no només que tinguem la potestat, sinó que ho puguem fer i, per tant, entomem la seva queixa, no? De dir, el govern necessita que siguin directament en contacte. Del mes de març a ara ha hagut unes eleccions i ha estat complicat, però en tot cas també com a grup parlamentari ho entomem. Pel que fa a la direcció d'anàlisi i d'investigacions, és evident que, malgrat com més prevenció hi ha, no hi hauria d'haver tantes denúncies, però la realitat és que com més prevenció hi ha més coneixement i, per tant, com més coneixement hi ha, segurament allò que no ens plantejàvem que era denunciable ho acaba sent i, per tant, és una bona notícia també que hi hagi més denúncies perquè vol dir que també és una bona notícia que aquesta direcció ens permeti fer-ho. Però sí que ens genera una certa angoixa el fet que no puguem anar a... tenint en compte que els anys anteriors, sobretot en l'època Covid, s'havien paralitzat alguns procediments, que no puguem estar amb uns terminis de resolució dels mateixos de 6 mesos o un any màxim i que hi hagi procediments que s'allarguin en el temps. En aquest sentit, ja se m'ha acabat el temps, president, en tot cas acabaria. En aquest sentit, només disposar que més enllà dels recursos, també els calen recursos informàtics o recursos d'un altre estil perquè no els facilitem cada vegada que els preguntem com està aquest expedient, també som conscients que els estem prenent un recurs que podria estar resolent. I en aquest sentit, què és el que pot fer aquest Parlament per ajudar-los a aquesta direcció pugui estar al dia en la resolució preveient que es podrà incrementar. En tot cas, agrair la compareixença, traslladar aquest agraïment a tot l'equip de persones que vostès encapçalen, a la col·laboració màxima i també aprofitar aquesta compareixença que ens interpel·la particularment atès que algunes de les pràctiques d'aquesta cambra també estan sota la seva escrutini i, per tant, a plena disposició per poder ajudar-los en tot el que faci falta. Gràcies, diputada. Té la paraula el director de l'Oficina Antifrau per contestar les preguntes o les suggerències que s'han fet. Bé, les contestaré una mica totes a l'hora, però espero no oblidar-me. En tot cas, m'ho recordaran si deixo alguna cosa. Perquè no m'oblidi i perquè és la... Bé, vull dir que és la més que incideix més en la conducta. Es posa... En fi, es critica la conducta de l'oficina. Parlaré del que ha plantejat en primer lloc la senyora Sabater i també el senyor Gallego, que amb una referència que també ha fet en si mateix. A veure, nosaltres cada... Bé, primer, a nosaltres ens demanen moltíssimes com una font d'informació. Les nostres, i aquest és un tema que normativament s'hauria de donar alguna solució en algun moment, temes que afecten molt a l'honor, la intimitat de les persones, que és la qüestió que nosaltres ens plantegem. Els mecanismes que hi ha de protecció de dades també exigeixen
un requisit que es dona aquí. I és evident que moltes vegades això es coneix, i es coneix en l'àmbit judicial també, perquè es filtra absolutament tot. Bé, no sé si puc dir filtrar, perquè a vegades ja és exposició total. Però bé, des de la nostra perspectiva hi ha coses que hi ha. Alguna d'aquestes coses que han dit, i em permetran que no incidim, es tracta d'una denúncia anònima amb el que es denuncia una persona, amb el que l'assumpte no dona lloc a investigació pròpiament dita, sinó que se li envia a la persona responsable, concretament, que ho ha de fer, l'autoritat que ho ha de fer, que ho arxiva igualment. I quan se'ns demana l'expedient, nosaltres diem, home, tenen la seva autorització per fer-lo públic per la llei de protecció de dades? Li demanem informe al protecció de dades, que ens diu, no, aquesta persona ha de ser notificada que això pot sortir, perquè si no demà, bueno, això ho dic jo ara, no és que ho diguin ells, demà trobarà els mitjans de comunicació, sortirà el seu nom amb una qüestió i no s'ha assabentat absolutament de res. Segurament no s'ha assabentat encara ni que tenia obert un expedient o que se l'havia obert en un moment determinat un expedient. I nosaltres diem, escolti, pensem que no. Li preguntem a la GAIP, escolti, vostès li han posat en coneixement d'aquesta persona que havien autoritzat i tal, i sincerament ho dic també perquè jo vull la meva protecció, la protecció de l'oficina, no vull rebre una multa de l'Agència de Protecció de Dades dient que jo he incomplert algun requisit. I, bueno, se'm diu que se l'ha enviat un correu electrònic, però aquest correu electrònic l'ha rebut? Preguntem nosaltres. No, vale. Bueno, no ho sabem. Bueno, per tant, nosaltres diem, doncs miri, jo crec que aquesta no s'han complert els requisits, requisits que havien de complir vostès també, però en tot cas no l'han complert. I dic el nom, no dic l'expedient, és a dir, el contingut narratiu de l'eventual infracció, dic el nom. Bé, el que nosaltres demanem davant del contenciós administratiu és una mesura cautelar perquè no ens pedeixi. Bé, al final diuen, doncs no, s'ha de donar, el que han de fer és anonimitzar. Escolta, en un mitjà, quan jo li dic en quina cadira està assegut una persona, doncs, bueno, treuré el nom, però no és tan simple. Però, en tot cas, nosaltres ho complirem. Ho complirem ara. Una altra qüestió diferent és que aquest és un tema de debat, igual que és un altre. Nosaltres tenim un informe del Ministeri Fiscal que ens donen nosaltres i se'ns demana, però si tu vas a la llei de transparència, aquests assumptes judicials i en l'àmbit del Ministeri Fiscal no estan inclosos. I jo dic, la naturalesa jurídica d'aquesta resolució, que en aquest cas és un informe del Ministeri Fiscal, no canvia perquè estigui a la meva mà. Si vostè li demana al Ministeri Fiscal, segurament li rebutjarà i li dirà que això està fora de la llei. Però, clar, com ell me l'ha entregat a mi, perquè jo continués amb una investigació, ara resulta que ha perdut la seva naturalesa jurídica. Doncs, mira, jo, com a jurista, trobo molts dubtes en aquest assumpte i prefereixo que ho digui un tribunal. Prefereixo que ho digui un tribunal d'una manera definitiva, ja ho sabrem, ja a partir d'ara, perquè aquesta és la qüestió. I, home, després, evidentment, es pot fer el que es vulgui, però clar, si després ja la conseqüència és que se'ns inunda de demandes perquè, diguem, doncs la veritat és que estem, que ho farem. Nosaltres complim. I jo dic, jo exerceixo el que em permet la llei i quan resol aquella institució que és la que té les competències, la compliré també, però esgoto per les raons que li dic, perquè les raons que li dic, aquesta i l'altra. Tots els altres documents es donen. El que passa és que no és tan simple anonimitzar. Quan ens diuen anonimitzin, anonimitzar no és passar un retolador negre per sobre i tal. A vegades del context es deriven moltes coses. A vegades s'ha de fer fins i tot una alternativa. Tot això permès per la llei. Això triga una mica, però aquesta és la situació. Es pot acceptar o no acceptar. Jo acceptaré aquella resolució que sigui definitiva amb aquesta, l'oficina antifrau, com no seria de l'altra manera, acceptarà. I no volem allargar, perquè eren mesures cautelars que es van resoldre en un moment determinat. I ara això es torna, perquè no se l'ha donat la mesura cautelar. Han dit que no és suficient, anonimitzi. Bé, doncs anonimitzem i li donem. Però discutim el fons de l'assumpte. El fons de l'assumpte no endarrereix l'entrega.
O sigui, ja li donem, no? Per què? Perquè la mesura cautelar no és acceptada. Si li he de donar, en fi, ja no té sentit que jo esperi, és que a més no tinc raó jurídica per esperar-me, o sigui, que no per esperar-me a donar-lo. Ho dono, però ho discuteixo jurídicament. Ho discuteixo jurídicament, perquè jo crec que aquesta és la meva obligació, també de protegir amb una persona. I li recordo que la 223 parla també de l'afectat, que no solament parla de les dades, sinó parla també de l'afectat. És a dir, que ha de tenir una posició d'aquí d'un cert equilibri en aquest sentit. Jo crec que amb aquest tema, en fi, estaran d'acord o no estaran d'acord. Jo també, jo el que sí que li dic és que intento fer-lo amb la major honestitat intel·lectual o jurídica possible en aquest sentit. Bé, què està passant? Què és el que vull? Una mica per contestar el senyor Garriga. Clar, la qüestió de quines eines necessitem, això és que s'ha plantejat per tothom i tal, ja ho veig a vostè davant, per tant m'adreço a vostè. Què és el que demana l'Oficina Antifrau? Més estructura. Sí, sí, més estructura, què significa? Diners? Persones? No. Més estructura significa tot. Significa, sobretot i primer, eines normatives. Anem a plantejar eines normatives que siguin evidents, que siguin adaptades al moment que estem. En aquests moments, l'Oficina Antifrau investiga assumptes per cas concret i rep 500 i pico denúncies, i les que són, això sempre té un punt fosc, les que són més complexes, que no són tantes, això també tenim un pla per treure tota la motxilla que portaven allà. Tenim un pla que es va paralitzar el 2020 amb la conseqüència de la pandèmia, i això és molt socorregut, però que estem. Ho havíem fet a 4 anys, doncs és possible que duri una mica més, però intentem tenir que tot el que hi entra surti. Aquesta és el que hem aconseguit en una primera fase, però no les altres. Eines normatives. Fixa't, en aquests moments ens presentem de casos concrets en matèria d'investigació. Les eines aquestes que tenim d'informàtiques, l'equip que hem fet, aquest pot fer moltes més coses. Aquest pot fer estudis i localitzar, diguem, no persones, o també, a vegades, però en tot cas, àmbits en els que s'hauria d'investigar, ho podria fer. Però clar, la nostra investigació, una altra cosa és la investigació, diguem, de caràcter científic o acadèmic, que digui, bueno, fem una investigació per què està passant a Catalunya, que és una de les preguntes que també s'ha fet aquí. Què passa amb la contractació? També és un problema d'eines normatives per als petits ajuntaments? Doncs sí, segurament, no segurament, també és aquest el problema, i ara el tocaré aquest tema. Aquest és un dels problemes que es planteja. En aquests moments, tenia raó, sembla que era la senyora Freixa que ho deia, amb tot el que teníem fet el 2022, a sobre tenim més competències, com ho arreglarem amb aquest tema? Bé, algunes es superposen. Vull dir, és veritat que algunes es superposen. El que passa és que el primer que hem de decidir és si qualsevol ciutadà de Catalunya que presenti, que és el que passa avui, que presenti una denúncia que tingui una certa versemblança, dona lloc a tota una investigació. Perquè això dona que gastem, que nosaltres no decidim què és el que investiguem, sí que no ens ve. O decidim molt poques vegades que decidim. Algunes vegades ho fem perquè d'ofici he decidit, escolta, aquest, bueno, ho vam fer amb la, en fi, amb l'àmbit de la pandèmia, ho hem fet amb algun àmbit de subvencions, etcètera, etcètera, no? Totes aquestes. Això ho hem de regular fins a on podem. Perquè, clar, jo tinc un bon equip, un magnífic equip per anàlisis de dades, però a continuació tinc un assessora en matèria de protecció de dades personals, perquè no vull excedir-me de cap manera. Per tant, amb les competències que tinc en aquest moment. Per tant, aquesta seria una de les qüestions que es plantejaria. Una altra de les qüestions que es plantegem. Jo ara ja miro amb les competències que dona la llei 223, perquè la llei 223 crea un marc. Aquí es desenvoluparà amb el projecte que hi hagi i l'aprovaran vostès en el temps que sigui, però hi ha un marc que estableix autoritat. Nosaltres som autoritat, d'acord. Però de sobte tenim un àmbit que és molt de prevenció, que s'assimila. Els canals interns, si funcionen, teòricament,
teòricament, a nosaltres no ens arribarien tantes denúncies. Per què? Perquè es plantejarien directament. De fet, aquesta és la filosofia de la directiva i aquesta és la filosofia també de la 2023, aunque no s'expressa de manera tan clara. Però, clar, si funcionen els canals interns, no arribaran al canal extern, que som nosaltres. I el canal extern, aquí, amb el procediment, aquí s'ha d'anar amb molta cura, perquè hi ha moltes coses que no tenim competència, i ho dic, de coneixements suficients, competència en el sentit de coneixement. Clar, si m'arriba una directiva de sanitat animal, doncs difícilment ho puc resoldre jo, aquest anàlisi. Per tant, ho haurà de remetre l'autoritat competent. Això és el que ha previst. Home, si és una distribució d'aquesta mena, aquí us trobarem el punt. Solucions que tinc per això? Jo crec que la societat catalana, una de les seves coses que té en aquest moment la ciutadania catalana, és que qualsevol persona pot presentar una denúncia i hi ha algú que s'ho mira. Li farà més cas o no li farà més cas? Les anònimes també té un canal anònim que ha funcionat. El 61% va pel canal anònim i no hi ha més arxius al canal anònim, diguem, bueno, al canal anònim, a les denúncies anònimes que a les denúncies nominatives. Bueno, totes aquestes coses les hem de regular i, evidentment, ara caldrà més persones. Per una qüestió que jo m'he plantejat i ja ho he fet a l'oficina, en fi, amb els 4 dies que portem en vigor amb tot aquest assumpte, els que fan la investigació no poden fer la protecció a l'alertador. S'ha de crear un mur. Això ja està estudiat, sobretot amb el dret anglosaxó, més un mur, la muralla xina, i a més diuen alguna. Per què? Perquè el que decideix sobre la protecció a l'alertador ho ha de fer amb uns criteris determinats i no pot estar contaminant amb la que s'està fent la investigació, d'una altra manera. I al contrari, no? Vull dir, aquesta és la qüestió. I després, una més, si es decideix un efecte sancionador per part de l'oficina, que té facultats sancionadores conforme a aquesta llei, aquells que facin la instrucció i que prengui la decisió, que al final l'assigno jo, ha de ser un equip que tampoc hagi portat les altres coses. Una cosa és que conegui les coses que s'arriben i una altra cosa és que hagi portat tot el procediment, que l'hagi pres declaració, fins totes aquestes coses. Ho ha de fer independentment. Per què? Perquè vull donar absolutament totes les garanties. Per què el jutge d'instrucció no jutja? Perquè el que instruïa no pot juzgar. Principi bàsic. Doncs d'alguna manera ho estem extrapolant aquí. Bé, aquesta segurament aquí jo tinc un problema d'origen, del meu origen i de la meva formació. I no sé si en uns altres llocs es farà d'aquesta manera o el projecte ho fa d'aquesta manera o ho fa d'aquesta manera. De moment ho estem fent. I això què vol dir? Que hi ha molts recursos que jo no puc utilitzar en 2 llocs. Per tant, necessitaré més persones. No moltes més persones. No moltes més persones. Però clar, diuen, home, podrem votar tot? Sí, home, crec que sí, amb les dificultats, però clar, de sobte et donen tot l'àmbit privat, que el compliance en l'àmbit privat dona lloc a associacions, la catalana, l'espanyola, la internacional, que totes ens criden a nosaltres i ens han reconegut ja. Bé, jo crec que ho farem. Per què? Perquè no hi ha una integritat pública i una integritat. O sigui, hi ha un interès, i ho diu la directiva, i ho diu, hi ha un interès públic. La llei hi ha una, i l'ha de complir el privat i el públic. Per tant, amb això no tenim diferències. Pot haver alguna diferència procedimental, però no més enllà. No més enllà. Per tant, home, es pot fer? Sí, però necessitem llavors una solidesa d'una oficina que aquesta oficina amb més gent, sense canviar eines normatives, no tindrà molts punts febles. Per tant, escolta, creiem una institució sòlida en aquest aspecte. Sobretot i específicament, primer, jo no vull parlar de números, però ja les he donat els números. Som els que menys rebem de totes aquestes que rebem. I diré, i no esgotem i no executem el 100%. O sigui, això no em preocupa tant les quantitats en aquest moment. No és un problema solament de quantitats, és un problema d'eines normatives, com dic, i repeteixo en aquest sentit, i de consciència. Jo crec que aquí l'oficina antifrau és l'única que té en aquests moments, l'oficina antifrau i altres, dic a Catalunya, em refereixo a Catalunya, que té, diguem, tot el coneixement de tots els anys que s'ha treballat. Distingir entre integritat i uns altres aspectes, doncs no, en aquests moments que nosaltres fem, perdó, fem un seguiment, una supervisió d'un canal intern,
si està complint les exigències de la llei i li donem eines perquè les compleixi d'aquesta manera, i la integritat en una institució pública o privada, un compliment normatiu, doncs la veritat és que no hi ha tantes diferències. Per què vam poder treballar amb els Fonts Next Generation ràpidament? Doncs perquè havíem fet tots uns estudis anys enrere sobre integritat i els teníem tots ja preparats. Per tant, jo crec que ara, no sé si em deixo, segurament em deixo alguna cosa més, però les estructures que nosaltres volem són estructures primer normatives, i després d'aquestes estructures normatives nosaltres veurem llavors els recursos concrets. Recursos concrets, finalment, és capítol 1. És a dir, necessitem més persones, sí, però necessitem persones estables i amb coneixements. El que no pot ser és que jo ara tinc interins i dic, com no tinc els mecanismes, o jo penso que no els tinc, en tot cas ja ho aclarirem en el seu moment, d'aquí quan compleixi, aquestes persones, a més, com no hi ha un cos propi de l'oficina, ni i poder ni cal, aquestes persones que ja els he format desapareguin de l'oficina, home, hem perdut tot, aquí hem perdut la batalla llavors en aquests moments. I llavors vol dir que és feble la institució, que pot fer coses. I aquestes són les qüestions que jo vull canviar. Hi hauria coses que permetessin els recursos informàtics? Sí, clar, sí, decideix. Desitjo que sí, però desitjo que hi hagi una norma que m'autoritzi a mi a fer investigacions prospectives en alguna cosa, per saber si en aquesta àrea determinada. Contracte, sí que amb això acabo, perdó. És veritat, no sé qui ho ha plantejat. És veritat. En àmbit de contractació hi ha molts problemes, però la llei sobre contractes públics, els ajuntaments petits, les institucions petites no estan en condicions, elles soles no tenen recursos propis per desenvolupar-lo. Això és una consciència. Nosaltres ajudem, nosaltres diem, però som conscients. I llavors que entra el fraccionament. El fraccionament hi ha diferents tipus, però el fraccionament hi ha algunes coses que s'utilitzen espúriament, hi ha unes altres que no saben fer-lo d'una altra, perquè no saben fer-lo bé, i una tercera, perquè no es té una cultura de la planificació en aquest sentit. I alguna institució ho hem de dir. Nosaltres fem una cosa, cada vegada que fem un informe raonat o fins i tot unes recomanacions, que són les immediatament les que s'ha de complir. Però també ho passem amb el Departament de Prevenció perquè faci un estudi i pensi què és el que estava mal dissenyat en aquesta institució pel que ha passat. Freqüentment ens trobem en àmbit de funció pública o d'empleat públic. Doncs estava claríssim que el que hi havia és que no hi havia un pla. No dic que sigui fàcil, perquè mira les dificultats que plantejo jo, però el problema era aquest. Doncs bé, digui, vostè el primer que ha de fer és arreglar aquest tema i això no li comportarà problemes després i recorre a comissions de servei o escasses irregularitats d'aquesta mena d'aquí. Donem també una resposta, a vegades arriba 8 mesos després, però perquè s'ha fet un estudi de quina era la mancança que tenia en aquell moment la institució. Bé, aquesta és la situació. Crec que he respost més o menys, i perdonin si alguna cosa m'ha quedat, i en tot cas l'oficina està disposada a donar explicacions sempre, i fins i tot les que li són, en fi, que poden ser crítiques a nosaltres, que doncs molt bé, efectivament, són així. Jo explico el per què. Gràcies. Algun grup parlamentari vol fer ús de la paraula? Doncs si no hi ha cap grup que ho vulgui fer, donaríem per closa aquesta comissió. Moltes gràcies i bon dia.